econòmic. Dibuixa l'acció del govern, li posa números per a l'any següent. Els pressupostos, diguem, són la prosa de la poesia política. Per això els pressupostos que els presentaré posen xifres i quantitat als grans objectius polítics que perseguim en matèria d'igualtat i polítiques inclusives, i que són reduir les desigualtats i visibilitzar les persones i col·lectius invisibles o històricament discriminats o menys tinguts, combatre la pobresa i les causes que l'originen, consolidar els drets socials com a drets subjectius d'obligat compliment per als poders públics, fomentar polítiques de proximitat a les persones amb serveis públics eficaços, de qualitat i universals. Per aconseguir aquests grans objectius polítics hem elaborat uns pressupostos expansius i ambiciosos que veuen la inversió social com una de les majors apostes que pot fer-se en una societat. I ho és per dos motius fonamentals. Per una banda, perquè genera cohesió social i, per tant, és una qüestió de justícia social, d'ètica, de compromís. Per una altra banda, perquè les inversions socials activen l'economia, senyories, generen ocupació, ocupació ben remunerada, no deslocalitzable i estable, i són una font de recerca i investigació per al futur, és a dir, ens encaminen a eixa societat de persones que cuiden a persones. Parlem d'un pressupost de pràcticament 1.200 milions d'euros, en concret 1.194.714.970 euros. Això suposa un increment del 14% respecte al pressupost inicial de 2017 i un increment acumulat en 3 anys del 42,6% respecte a l'últim pressupost de l'antic govern. Si calculem sobre 2014, últim pressupost executat sincerament per l'antic govern, la pujada és del 69,7%. És la conselleria que més puja de tot el pressupost de la Generalitat, mostra evident de l'aposta per les polítiques que rescaten persones que impulsa el Consell. Com que vostès han pogut estudiar el projecte amb detall, em centraré en aquesta exposició en aquells aspectes que considero que són més rellevants de la nostra proposta. Proposta que no és fruit únicament del Consell, sinó que també ha tingut en compte altres grups polítics als que volem agrair la seva participació en l'elaboració d'aquesta proposta que ara es presenta, perquè han millorat amb les seues aportacions el projecte de llei. I també, com no podria ser d'una altra manera, s'inclouen les mesures conseqüència dels acords d'esta cambra i se'ls quantifica. Entrant ja al detall del projecte, vull començar destacant el gran increment del capítol 1, el de personal, en totes les direccions generals i en els serveis generals, ja que per poder implementar les polítiques que requereixen les valencianes i els valencians calen professionals que les duguen a terme. No cal que els diga, perquè les seues senyories ja ho saben, però si no jo els ho recorde, que l'estat de debilitat estructural en què es troba l'administració autonòmica, conseqüència de les retallades en els serveis públics imposades pel dogma neoliberal i executades fidelment pels governs del Partit Popular. Aquestes retallades han provocat que la comunitat valenciana siga a hores d'ara, en termes relatius, la comunitat autònoma amb menor ràtio d'empleades i empleats públics per habitant del conjunt de les comunitats. En termes absoluts, és la segona amb menor ràtio per habitant. Per això, per posar un exemple, només en els serveis generals el capítol 1 augmenta un 4,42 milions d'euros, quasi un 20%. Això és degut sobretot a la creació de nous llocs de treball, 193 en concret, per a pal·liar l'afebliment dels serveis públics que comentava abans. A banda dels increments en totes les línies i capítols dels serveis generals, m'agradaria destacar la creació de 3 línies noves vinculades a la delegació del Consell per al model social valencià, que fomentaran la innovació aplicada a les polítiques socials, la investigació i la recerca, elements fonamentals per assentar les bases sòlides d'un sistema públic de protecció social modern i avançat. Les 3 línies noves són: línia de subvenció destinada a l'estudi dels indicadors socials en serveis socials de la Comunitat Valenciana, que duran a terme les universitats de València, d'Alacant i Jaume I de Castelló. Premis d'innovació en serveis socials inclusius. Beques per a la realització de pràctiques professionals en assumptes de planificació i formació de polítiques inclusives i infraestructures de serveis socials. Em centraré ara en la Secretaria Autonòmica d'Inclusió i de l'Agència Valenciana de la Igualtat, que centra tota la seva acció política en 4 grans eixos d'actuació: garantir la igualtat d'oportunitats, suport a les famílies, polítiques de proximitat i municipalisme i respecte a la diversitat.
Dins de la Direcció General de l'Institut Valencià de les Dones també s'incrementa el capítol de personal, augmentant més d'un 12%, destacant la creació de 9 llocs de treball vinculats a la igualtat i a la prevenció de la violència de gènere. El passat 18 de setembre vam signar el Pacte Valencià contra la Violència de Gènere i Masclista i ara correspon traslladar al pressupost els crèdits necessaris per a dur a terme les mesures que planteja. Per això incrementem un 18% del pressupost que es destina a la gestió dels serveis i centres posats a disposició de l'atenció a les dones, especialment aquelles que són víctimes de violència o que es troben en situació o en risc d'exclusió. També s'ampliarà la xarxa de recursos d'acord amb el que preveu el pacte. Les inversions més rellevants són 5 milions per a la gestió dels centres Dona 24 Hores, València, Dénia, Castelló, Alacant i Torrevieja, i 2,1 milions d'euros per a l'ampliació de la xarxa de recursos. Es pot destacar que el fons d'emergències contra la violència sobre la dona s'incrementa en un 150% i disposarà de 250.000 euros per a ajudes econòmiques immediates de pagament únic a les víctimes de violència perquè puguen atendre les seues necessitats més urgents. També incorporem al pressupost una de les mesures que contempla el pacte, com és la d'equiparar les indemnitzacions a les víctimes de violència masclista amb les que reben les víctimes del terrorisme. D'esta manera, la quantia passarà dels 6.000 euros actuals a 75.000 euros. De totes maneres, coincidiran amb mi, senyories, que tots i totes desitjaríem que esta línia es quedarà íntegrament sense executar. D'altra banda, la línia per a fer front a les ajudes per a garantir els drets econòmics de les dones víctimes de violència de gènere, amb especials dificultats per a obtindre una ocupació, passa de 600.000 euros a 850.000 euros, un 41,67% més. En resum, el conjunt de mesures dedicades a la lluita contra la violència de gènere i al suport de les dones víctimes suposa un total de 12,8 milions d'euros, complint així amb el que han demanat les associacions feministes. Per als que menteixen amb que l'aportació de la Generalitat és de 0 euros, els diré que són 12 milions i 800.000 corresponen a l'Administració General de l'Estat. L'any passat ja vam anunciar la reversió al sistema públic del servei Infodona, un servei privatitzat que acabava el contracte en març. A partir d'aquest moment es va municipalitzar i es va multiplicar la xarxa d'agents d'igualtat que augmenta en el pressupost un 37% i donarà cobertura a la contractació d'agents d'igualtats en 78 entitats locals. Recorden que el servei d'Infodona donava servei a 35 municipis i per tant s'ha incrementat en 43. La lluita contra la pobresa i contra l'exclusió social centra en els treballs de la Direcció General d'Inclusió Social, que creix un 100% per la forta inversió derivada de la Renda Valenciana d'Inclusió. A aquesta finalitat es destinaran 88 milions i mig d'euros, un 115% més que en 2017. Vull recordar que aquesta xifra podria augmentar perquè són crèdits ampliables. De fet, en aquest moment s'ha executat ja el 121% amb aquesta figura respecte al pressupost de 2017. Cal destacar que el nou model de Renda Valenciana d'Inclusió donarà resposta tant a situacions d'exclusió com a persones i famílies empobrides, però sense problemes d'exclusió. D'altra banda, cal assenyalar que les línies de lluita contra la pobresa infantil i la lluita contra el pobrement energètic que veuran amb 0 euros al pressupost és perquè s'incorporen al de la Renda Valenciana d'Inclusió, així com també als ajuntaments i mancomunitats a través de la línia de finançament de serveis socials d'entitats locals. Seguirem treballant a més en els itineraris integrats d'inserció sociolaboral dels col·lectius vulnerables, amb un elevat índex d'exclusió social a través del programa operatiu del Fons Social Europeu, que es cofinança al 50%. El pressupost per a l'any pròxim és de 7 milions d'euros, la qual cosa suposa un augment de 27%. En aquest exercici ja s'ha executat prop del 70% del pressupost. Recordem que la Comunitat Valenciana va ser la primera comunitat autònoma en aconseguir aquests fons vinculats a la inclusió, contribuint així a revertir la imatge negativa que les institucions europees tenien de la nostra comunitat i que a poc va canviant. També incorporem al pressupost una dotació de 12 milions, d'acord amb el Consell Territorial de Serveis Socials, per a la gestió del 0,7% de l'IRPF, que, com bé saben, es va haver de reformular després de la sentència 9/2017 del Tribunal Constitucional, que va obligar a reparar una invasió de competències per part del Govern d'Espanya. Aprofite per recordar que aquesta quantitat hauria d'oscilar entre 19 i 23 milions d'euros. Senyories, les valencianes i els valencians, per causes diverses, hem d'abandonar moltes voltes la nostra terra. Terra que també ho és d'acollida per a moltes altres persones que venen a d'ella. Per a donar suport a totes aquestes persones estan les oficines d'atenció a persones migrades, que comptaran amb 1,86 milions d'euros, el doble que fa dos anys.
i es contractarà personal per a les 86 oficines a través de les entitats locals. Però, a més, a través de la llei d'acompanyament proposem un canvi en la denominació, passant a dir-se Pangea, un nom que evoca una terra de totes i tots i sense fronteres. També fomentem el voluntariat amb l'increment d'un 25% d'aquesta partida. Això suposa un increment acumulat del 150% des de 2015, passant dels 170.000 euros que ens vam trobar als 400.000 que proposem per a 2018. Igual passa amb els programes d'acció comunitària previstos per atendre les persones o famílies que es troben en situació de vulnerabilitat. Una línia que s'ha millorat en un 157% des de 2015, donant cabuda a la participació de les entitats locals i atenent a la incorporació de més col·lectius, com per exemple les persones amb VIH. En agost de 2016 es va crear la Direcció General d'Infància i Adolescència, amb competències exclusives en aquestes matèries i sense vinculació a cap altra àrea, seguint les recomanacions de les entitats més prestigioses en defensa dels drets dels xiquets i xiquetes, com són UNICEF o Save the Children. El pressupost global d'esta direcció general s'incrementa en un 21,30%, sobretot per dur a terme el nou model residencial i donar suport a l'acolliment familiar. Una part d'aquest increment, igual que en altres casos, forma part del capítol 1, amb la creació de 90 nous llocs de treball que fonamentalment es destinaran a incorporació al sistema públic dels equips de valoració de les famílies adoptants i dotació de personal als equips de valoració de famílies acollidores. Dotació del personal del centre de recepció de Llíria, direcció i coordinació dels centres de menors de titularitat pública, coordinació de prevenció i equips específics d'intervenció o la coordinació dels punts de trobada familiar. Vull destacar l'increment de quasi un 20% per a gestió i manteniment de centres, que respon al nou model d'atenció residencial per a xiquets, xiquetes i adolescents que es troben en el sistema de protecció. Suposarà una baixada de ràtios, un augment de perfils professionals i de programes perquè tots els centres i llars atenguen els diferents perfils i situacions vitals. Convé fer una menció, almenys, d'aquelles línies de subvenció en què es produeix un major increment. El finançament dels centres de dia privats d'infància i adolescència passa a tindre 4,8 milions d'euros, un 7% més, per atendre sol·licituds de nous centres. Cal destacar que enguany ha conclòs el procés d'equiparació de les quanties que reben els centres de dia que provenen de concert amb els de subvenció. La línia per a finançar el CEAFI s'incrementa de manera que s'igualen els imports de totes les entitats locals i s'incorporen dos nous CEAFIs, en agost i en Canals. Vull parar atenció també a les prestacions econòmiques individualitzades per acolliment familiar en família extensa, que comptarà amb quasi 10 milions d'euros, un 50,72% més que l'any passat. Amb aquest increment, la quantia de les prestacions s'aproxima als costos reals que suposa per a les famílies acollidores l'atenció dels xiquets i xiquetes. Aquestes ajudes, per tant, seran de 420 euros mensuals, tant per a famílies extenses com educadores. A més, i com a novetat, es contempla les situacions d'acolliment en famílies monoparentals, que tindrà una prestació de 480 euros al mes. I, finalment, les famílies d'acolliment especialitzat que rebran una prestació mensual de 990 euros. Es tracta, senyories, de dignificar el paper fonamental que les famílies solidàries valencianes tenen amb els nostres xiquets i xiquetes. Per això, a més, eliminarem la incomprensible discriminació en les ajudes que rebien les famílies extenses respecte a les famílies educadores i les equipararem entre elles. Perquè les seues senyories es facin una idea, en 2015 les famílies extenses rebien 135 euros al mes i les educadores 270. Ara, si aquests pressupostos s'aproven, les dues en rebran 420. Recorde, a més, que aquesta línia té la consideració de crèdit ampliable, perquè l'acolliment dels nostres xiquets i xiquetes no pot estar subjecte a disponibilitat pressupostària, com passava amb el govern antic. Fruit del diàleg i la col·laboració institucional s'ha posat de manifest que els municipis de menys de 20.000 habitants duen a terme programes de promoció dels drets de la infància i per això s'ha augmentat aquesta partida un 100%, fins als 300.000 euros. Pel que fa a la Direcció General d'Igualtat en la Diversitat, l'increment és quasi d'un 20%. Una gran part d'aquest augment es destina a actuacions concretes en què ja s'havia estat treballant amb anterioritat, com l'Estratègia Valenciana per a la Igualtat i la Inclusió del Poble Gitano i l'Estratègia Valenciana per a la Igualtat de Tracte, la No Discriminació i la Prevenció dels Delictes d'Odi. Igualment es preveu la implantació del Servei d'Atenció LGTBI per a complir amb allò que estableix la llei trans i també un programa de suport a l'èxit escolar del poble gitano. El pressupost global de l'Institut Valencià de la Joventut augmenta més d'un 13% per a impulsar fonamentalment les polítiques derivades de la recent llei de polítiques integrals de joventut. Una de les apostes polítiques importants que va impulsar l'Institut Valencià de la Joventut va ser el programa de garantia juvenil, Jove Oportunitat,
La primera experiència amb aquest projecte es dirigia a joves de 17 municipis, però gràcies als excel·lents resultats obtinguts, la segona campanya s'estendrà a joves de 57 municipis i la dotació prevista passa de 652.000 a 1,08 milions d'euros. Recorden que el govern antic no executava els programes operatius, contribuint a la mala fama que la nostra comunitat té en les institucions europees i perjudicant en definitiva les persones destinatàries. També impulsem un projecte per a vincular administracions i entitats que realitzen polítiques de joventut a través d'una xarxa gestionada inicialment per l'Institut València de la Joventut, que requereix un finançament específic. A més, en compliment de la resolució aprovada en l'últim debat de política general, s'ha incrementat en 250.000 euros la quantia destinada a inversions per a finançar el pla d'adaptació i accessibilitat de les instal·lacions juvenils de l'IVAG. Per a l'oci educatiu es proposa un augment molt significatiu que passarà dels 3.200.000 euros de 2017 a 4,5 milions en 2018. Recorden, senyories, que en 2015 la quantitat destinada al foment de l'oci educatiu era de 785.000 euros. En 4 anys hem multiplicat per 6 aquesta xifra. Detallaré a continuació els aspectes més significatius del pressupost de la Secretaria Autonòmica de Serveis Socials i Autonomia Personal, que té com a objectiu fonamental la garantia d'uns serveis socials inclusius, pròxims, de qualitat i públics, garantint al mateix temps l'estabilitat de les entitats de tercer sector que col·laboren amb l'administració de la prestació de serveis. La Direcció General de Diversitat Funcional puja el seu pressupost un 15,43%, passant de 15,43 a 18,16 milions. Una part important d'aquest augment també va destinat a la creació de nous llocs de treball, tant temporals, 55, com estructurals, 86, per atendre correctament les necessitats més peremptòries d'un dels sectors més maltractats en el passat. Una part d'aquests llocs seran per reforçar els centres de valoració de la discapacitat. Igualment, reforçarem les unitats de tuteles, que en l'actualitat no poden fer front de manera adequada a la gran càrrega de treball derivada del seguiment de les persones tutelades per l'administració pública. Òbviament, aquest increment de places es farà de manera proporcional en les tres províncies, atenent també a les necessitats de cadascuna d'elles. Dins de la política de reversió al sistema públic i de millora de la gestió, es posaran en funcionament alguns centres com el Centre de Dia a la Xara, el Centre per a Persones amb Malaltia Mental i Centre de Dia d'Alcoi, la Residència de Torrevieja i el Camp Santa Faz, que suposaran un total de 156 places noves. En aquesta direcció general, les estades vacacionals per a persones amb diversitat funcional s'incrementa un 33% i un 15% les prestacions d'atenció especialitzada en residències. També s'incrementa molt el finançament de les operacions corrents de l'Institut Valencià d'Atenció Social Sanitària, que puja quasi un 10% degut bàsicament a l'augment de personal per a l'assumpció de la gestió de tuteles a partir del segon semestre o la posada en funcionament de la residència Caixa Ontinyent. Quant als centres fins ara pel mateix servei, es pagava diferent als centres gestionats per entitats locals i als gestionats per entitats sense ànim de lucre. Hi havia un mòdul dia diferent. A partir de 2018, i posant en valor la gestió pública municipal, s'equipararan. I també s'inclourà el transport, com ja passava en les entitats sense ànim de lucre. Dintre la política de dignificació de serveis socials, en l'apartat destinat a persones amb diversitat funcional i malaltia mental, ampliem places i baixem ràtios. Així es crearan 960 noves places i obriran 6 centres d'atenció primerenca, que són també una de les grans demandes del sector. La Direcció General de Serveis Socials i Persones en Situació de Dependència, amb un import global de 624,7 milions, gestiona el gruix dels recursos d'esta conselleria. Entre altres actuacions, es reforçarà el personal d'intervenció en els barris inclusius, amb 40 noves places en Burjassot, Gandia, Oliva, Paterna, Torrent, Barri del Cristo, Almassora, Valldossó, Alacant i Elx. A més, es crea la figura d'assessoria jurídica amb la incorporació de 96 professionals. Igualment, es reforcen els nous equips per a serveis socials de zones rurals i les ciutats de més de 50.000 habitants. En conjunt, les partides per a reforçar els serveis socials municipals han suposat un increment acumulat des de 2015 del 327%. Això suposa millorar la intervenció social i comunitària i actuar per a la prevenció. Igualment, aquests equips estan ja preparats per a gestionar la nova renda valenciana d'inclusió que es gestionarà ara a través de les entitats locals, millorant la gestió i no sectorialitzant les situacions d'impobriment. A més, s'incorpora per primera vegada un crèdit de més d'un 1,5 milió d'euros perquè 40 municipis gestionen els serveis d'ajuda a domicili. Vull recordar-los que el pla concertat per al finançament dels servicis socials generals que presten les entitats locals hauria d'estar finançat a parts iguals entre l'Administració General de l'Estat, l'Administració Autonòmica i l'Administració Local. En la pràctica, la dotació és de 63,13 milions d'euros, pressupostats per a 2018, quasi 60
d'aquests milions els aporta la Generalitat i 3,65 el Ministeri, menys d'un 6%. Esta direcció general gestiona les prestacions per dependència, que s'incrementen un 3%, mantenint la consideració de crèdit ampliable. La gestió de la dependència respon a tres grans objectius. Simplificació administrativa a través de les modificacions introduïdes en el decret 62/2017, agilització de les valoracions per la municipalització duta a terme, adequació del crèdit a les prestacions per dependència perquè reduiran les retroactivitats degut a la millora de la gestió. Recorden que en aquest moment més d'un 40% del pressupost es dedica a pagar retroactivitats. Alguna d'elles ens vam trobar encara de 2007. Vull recordar que el Ministeri hauria d'aportar el 50% de les prestacions per dependència i en aquest moment no arriba al 13%, el que destina a la Comunitat Valenciana. Com veuen, l'infrafinançament té molts tentacles i afecta les persones per vies molt diverses. Pel que fa a les persones majors, l'increment pressupostari supera els 9 milions d'euros, destinats sobretot a la reducció de ràtios i l'ampliació de places que entre 2017 i 2018 serà de 532 places noves en residències públiques. Per a la posada a disposició de la vicepresidència i conseller d'Igualtat i Polítiques Inclusives de 3.300 places en centres residencials per a persones majors s'ha previst de conformitat amb els plecs de licitació un total de 65,43 milions d'euros. També s'incrementa la línia per a garantir el finançament de les residències i centres de dia de titularitat de les entitats locals, que passa a tindre 34 milions d'euros, un 13% més. A més, de pressupost es dona cobertura a 30 residències municipals, 23 centres de dia, 7 centres especialitzats de persones majors i una vivenda tutelada, consolidant-se per a 2018 les places que s'han incrementat des de juliol d'enguany. 547 places de residència, 137 places de centre de dia i 5 de vivenda tutelada. Les inversions reals augmenten quasi un 29% i comprenen els projectes d'inversió indispensables per a l'adequat manteniment dels 41 centres residencials i de dia per a persones majors dependents. En conclusió, senyories, a pesar de patir un sistema de finançament autonòmic caducat, injust i inconstitucional, malgrat les polítiques restrictives del passat, este Consell ha situat les persones en el centre de la seva actuació. Els primers dos pressupostos del Botànic van haver de donar resposta a una situació d'emergència social generada per les retallades de l'antic govern i també del govern d'Espanya, amb un increment acumulat del pressupost d'un 24% en dos anys. Es va poder atendre les necessitats de molts valencians i valencianes. A manera d'exemple, incorporació d'un total de més de 32.283 persones beneficiàries al sistema d'autonomia personal i atenció a la dependència des de juliol de 2015. Pagament de 163,4 milions d'euros en el que portem d'any en concepte de nòmines ordinàries mensuals de dependència, endarreriment, retroactivitat i hereus. Ampliació i millora de la xarxa de recursos per a la diversitat funcional, amb la creació de nous centres i la recuperació de les ajudes per a l'equipament i reforma de centres. Increment en un 80% del pressupost de la renda garantida de ciutadania, que beneficia 51.408 persones. Extensió de les ajudes a famílies, equiparant les taxes i bonificacions a les famílies monoparentals amb les de famílies nombroses i triplicant el número de títols emesos. Millora de les prestacions econòmiques per a les famílies acollidores, concebudes com un dret subjectiu i no com una subvenció graciable. Eliminació del requisit d'estar al corrent de les obligacions tributàries amb la Seguretat Social per a poder accedir a les ajudes i indemnitzacions a les dones víctimes de violència de gènere. Només són uns exemples. Això que acaba de relatar són fets, senyories. Fets que rescaten persones, que reparen injustícies i que garanteixen el compliment de drets. Ara el pressupost de 2018 és el de la consolidació de tots aquests avanços i la culminació del canvi de model. Els presenta un pressupost que pretén assentar les bases del futur d'una societat inclusiva. I ho farà a través de mesures com les següents. La nova renda valenciana d'inclusió, la gran aposta del Consell contra l'empobriment dels valencians i les valencianes, que ens situarà entre les 5 comunitats amb més cobertura i arribarà a més persones perquè puguen refer el seu projecte de vida independent. La consolidació del canvi de model en la tramitació i valoració de la dependència, reforçant amb més mitjans humans i materials el paper dels serveis socials municipals. Hem passat de 145 servicis municipals d'atenció a la dependència en 2016 a 243 en l'actualitat. A més, ja s'han format 443 professionals perquè puguen valorar la dependència. I el dia 8 de novembre comença un nou curs per a 100 alumnes. El Pacte Valencià contra la Violència de Gènere i Masclista, que comptarà amb un suport pressupostari de 12,8 milions d'euros, complint així la reivindicació que el moviment feminista ha fet a nivell de l'Estat, 120 milions dels quals per poblacions correspon un 10%, i en el pressupost està, senyories. Això cal sumar-li les partides de la resta de polítiques d'igualtat.
Especialment important és l'augment de les plantilles, que serà de 513 noves places estructurals, més 93 per acumulació de tasques, cosa que implica un salt qualitatiu i quantitatiu enorme respecte a les polítiques de retallades i precarització de l'ocupació pública. En definitiva, senyories, els presenten uns pressupostos que atenen per a les persones, que atenen a les persones més fràgils, als col·lectius més invisibles, a les nostres persones majors i a les més menudes, a les persones joves, que són el millor actiu amb què compta la nostra societat, a les dones, a les persones que venen a la nostra terra i a les valencianes i valencians que se'n van fora. Un pressupost que atén la diversitat, les situacions de vulnerabilitat, que amplia drets i assumeix el compromís de garantir el compliment d'aquests drets. Un pressupost, en definitiva, que si compta amb el seu suport, senyories, farà de la nostra comunitat una terra de millor benestar i major felicitat per a totes les persones. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyora vicepresidenta. I ja per a mantenir el torn d'intervencions, en primer lloc té la paraula l'il·lustre diputat senyor Alberto García per un temps màxim de 5 minuts. Bon dia, senyora Oltra. Mire, tindre els diners és...